Benvinguts, estic aquí des dels estudis Ranquiang del barri de Gràcia, de Barcelona. Aquí és on m'he criat, aquí és on he passat grans estones de la meva vida. Vull dedicar aquest vídeo, tal com posa en el títol, a Sant Joan, a la festa de Sant Joan. Donar records a tothom, a tots els meus familiars més directes i als meus amics, especialment al meu millor amic, Raül, a la meva dona, Gemma Maronda, i salutacions especials a la Sònia, una noia que li agraden molt els meus vídeos i que ara mateix m'ha vingut en el cap. Aquest vídeo va de la festa de Sant Joan. Com he dit, a Catalunya tenim moltes festes tradicionals. I moltes vegades, ara que estem en aquest moment polític, de que si tu ets independentista, l'altre no és independentista, que si les eleccions del 27S, etc. Deixem una mica la política al costat i els sentiments nacionalistes dels catalans i centrem-nos en una cosa molt important. El català d'avui en dia, de l'any 2015, és un català que, per una banda, és una mica egoista, perquè no sap tot el que els ha costat als nostres pares i avantpassats a aconseguir la democràcia. Que a Catalunya es pugui votar un president de la Generalitat. Hi ha èpoques que els presidents de la Generalitat eren afusellats. Ara, possiblement, sí amb querelles, el president actual Artur Mas, qüestió que és lamentable, que a l'estat espanyol l'única manera de parar un procés sigui empresonant un president de la Generalitat només pel fet que ha tret les urnes al carrer. Però bueno, són qüestions del dia a dia, però perdoneu perquè ja m'estic tornant a anar del tema. El tema aquest no és polític, és cultural. Què podem fer per Catalunya? Què podem fer els habitants de Catalunya per conservar la nostra nacionalitat catalana? Doncs d'una manera molt senzilla. Avui mateix que és Sant Joan, feu el favor d'anar a comprar petards, feu el favor de col·locar l'estelada al vostre balcó i feu el favor d'anar a la pastisseria, a la millor pastisseria que hi hagi al vostre barri, i comprar la coca de Sant Joan. Us he contestat fàcilment. La manera de poder fer nacionalisme català i defensar la nostra terra és seguir les nostres tradicions. És molt senzill. Gaudir d'una coca de Sant Joan, gaudir dels petards, gaudir del Barça. Utilitzeu Catalunya, utilitzeu-la en qualsevol moment de la vostra vida, utilitzeu Catalunya. O feu vídeos d'aquest tipus, com faig jo. D'acord? Sí, és cert que jo faig més vídeos en castellà que en català. I ho faig per dues raons. Una, perquè en un primer moment jo volia que els meus canals de YouTube tinguessin audiència. I sabia que si ho faig en castellà, m'escolta Llatinoamèrica i m'escolta més gent a internet, no? Perquè el castellà no hem d'oblidar que és una llengua molt més forta que el català. Però ja n'hi ha prou. S'han de fer també vídeos en català, s'ha d'estimar la nostra llengua catalana i l'única manera de poder defensar els símbols catalans és aprofitant dies com aquest, com Sant Joan, i si no us agrada els petards, voleu que us digui una cosa? Feu que us agradi, perquè segur que un dia tindreu una criatura que us dirà, papa, compra petards. Doncs intenteu gaudir de la vida, gaudint de les coses que té Catalunya. Perquè si no, quina mena de catalans sou? Si quan arriba a Sant Joan l'únic que esteu fent és que us esteu queixant dels petards del veí, doncs això no és estimar Catalunya. Estimar Catalunya és seguir les seves tradicions. I compreu la coca, i el cava. I el cava que sigui català, molt important. Visca Catalunya lliure, visca Sant Joan.